interpel·lació en nom del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans té la paraula ara el senyor Òscar Blanco. Se'ns sent bé? El primer que volíem dir és que estem d'acord amb la necessitat d'impulsar la formació professional, de donar-li valor com l'espai capaç de formar els quadres tècnics que necessita el desenvolupament social i econòmic del nostre país, que considerem que s'ha de deixar d'entendre com una sortida, un pla B per a aquells estudiants que no són suficientment brillants, suficientment excel·lents per anar a la universitat, que no s'ha d'entendre com una mena de parche al fracàs escolar, que el fracàs escolar es tracta impulsant la cobertura de les necessitats específiques d'aprenentatge a les fases obligatòries, no desviant els estudiants de la formació professional. Tot això que entenem que com a mínim aparentment el projecte de llei posa sobre la taula ho compartim. De la mateixa manera, ens sembla adequada la integració dels dos subsistemes, el de formació i el de qualificació professional al llarg de la vida, al llarg de la carrera professional, i també la creació dels centres integrats. Però, dit això, la primera crítica que hem de fer és que creiem que es planteja una reforma quan, per l'actuació que ha vingut tenint el govern, sobretot a nivell d'inversió, no se l'està traient tot el profit al sistema de formació professional que ja tenim. Creiem que aquesta reforma que s'anava a quedar al calaix quan estaven plantejades eleccions anticipades, ara de cop s'accelera el tràmit parlamentari, és molt important aprovar-la, junt amb la reforma del SOC, són estructures d'estat i creiem que respon pràcticament més a interessos partidistes que a una qüestió que realment s'estiguin abordant els problemes que són centrals al sistema educatiu i a la formació professional. Per què? Perquè un dels principals problemes que s'està trobant els estudiants de formació professional ara mateix és que amb la reducció d'inversió ni disposen dels equipaments especialitzats per tenir tota la vessant pràctica de la seva formació als centres educatius, ni disposen de les ràtios adequades per poder tenir aquestes pràctiques de la manera que seria dient pel seu desenvolupament, ni disposen dels materials de pràctiques, tenint en compte que la formació professional és un nivell educatiu que és molt intensiu en aquest tipus de necessitats, tant d'equipaments com de materials, com de poder fer classes en ràtios molt reduïdes. Entenent això, després hem de fer una crítica de conjunt a la llei perquè entenem que les solucions que es plantegen a problemes d'anar a una diagnosi potser compartida, que és que hi ha deficiències del sistema, no responen veritablement als problemes de fons. Per què? Perquè és una reforma que es planteja en els mateixos termes que es planteja a l'ONCE, que es planteja a la LEC, que es planteja tota una bateria de reformes sobre l'educació, el Pla Bolonya a la universitat, l'Estratègia Universitària 2015, que venen de 20 anys de reformes internacionals que el que volen en el fons és canviar la lògica del que representa l'educació. D'una educació que és un dret a garantir i que s'ha d'organitzar en base a les necessitats socials que es planifiquen, a una educació que és un servei més i que s'ha de plegar als interessos concrets, canviants i volàtils del mercat laboral i de l'acumulació. I això és el que traspoa tot el redactat de la llei, donant omnipresència a les empreses, tant al Consell de Formació i Empresa com al pes que té a nivell de la Comissió Rectora. Tot el redactat de la llei traspoa la necessitat de plegar el tipus de formació, plegar el tipus de tècnics que es generen a interessos molt concrets, a interessos privats i a interessos que són minoritaris a la nostra societat. I a més, també entenem que tot el redactat traspoa amb aquesta retòrica de l'ocupabilitat, de la innovació, d'adaptar-se a les necessitats canviants del mercat. El que acaba traspoant és que la culpa de l'atur és dels treballadors que no són suficientment bons per desenvolupar les seves tasques. Quan el problema de fons a Catalunya és la falta de creació d'ocupació de qualitat. O sigui, per molt que nosaltres estiguem formant centenars de tècnics, igual que ara mateix hi ha moltíssims estudiants que surten de la universitat i no tenen un futur, si comencem a crear moltíssims tècnics sense generar aquesta ocupació de qualitat, cap a on van aquests tècnics? Quins són els sectors estratègics que poden desenvolupar? Entenem que hi ha un problema de fons que està vinculat principalment a la manca d'eines de sobirania econòmica i de democràcia econòmica, a la manca de detecció de quins són el treball social necessari a desenvolupar, de quins són els sectors
que s'han de desenvolupar més de quins són els sectors que tenen més potencial i no els sectors que a un curt termini poden obtenir una taxa de guany més elevat, que creiem que és el que s'acaba generant amb aquest tipus de sistema de governança. Ens sembla profundament incoherent dir que s'ha d'acabar amb la baixa qualificació d'un alt percentatge dels treballadors a Catalunya i que la gran aposta per generar ocupació sigui Barcelona World i se li facin lleis a mesura. No acabem d'entendre de quina manera aquests tècnics, tots aquests estudiants formats, tots aquests treballadors que passen, després de passar pel mercat laboral, s'incorporen a la formació, milloren les seves qualificacions o aconsegueixen una acreditació de la seva formació, quin és el futur d'aquests treballadors, quin és el seu present. No l'acabem d'entendre. Després, un altre dels aspectes centrals del projecte de llei és potenciar les pràctiques. Entenem que la formació pràctica requereix d'una legislació molt garantista i d'uns controls exhaustius de quines són les funcions que estan realitzant aquests estudiants i que ara mateix la situació que s'està donant tant als estudiants de formació professional que fan pràctiques curriculars com als estudiants universitaris no és aquesta. La funció que acaben tenint dins de les empreses és de fer de força de xoc contra els drets laborals, de fer funcions estructurals, de substituir treballadors que haurien d'estar contractats i, a més, no tenir cap tipus de garantia i estar en una mena de limbo legal en què no estàs contractat, ni estàs estudiant, i estàs en una mena d'indefinició. Com comentaven abans els companys del sindicat, creiem que, sobretot en la formació professional dual, és imprescindible un contracte laboral. Si estem dient que alhora s'ha de tenir formació i fer un treball, entenem que en tant que treballadors han de tenir un contracte que és l'única manera que no se'n vulnerin drets, no només a ells, sinó a tota la resta de treballadors del centre on ells treballen. Entenem que si no, el que s'està fent amb potenciant la formació dual acaba sent recuperar la figura de l'aprenent amb l'afegit que ara el cost de formació d'aquest treballador que s'incorpora ja ni tan sols l'assumeix l'empresa, com era amb la figura antigament de l'aprenent, sinó que fins i tot es sufraga amb fons públics i que acaben tenint una formació absolutament unilateral de les tasques que han de desenvolupar en aquella empresa. No s'acaben formant com professionals complets capaços de tenir aquestes competències clau de les que parla la llei. Després, hi ha un aspecte de la llei que ens ha sorprès, no sé si ens ha sorprès o simplement ens ha indignat, que és que als objectius de la llei es parla de combatre la formació, els estereotips de gènere en la formació i la baixa formació de dones en certes disciplines, sobretot tècniques, sobretot associades a vessants tecnològiques, i en el redactat de la llei no torna a aparèixer. Es planteja com un objectiu, però en cap moment es diu què fem, quina actuació té per aquest objectiu. Com a mínim una base, entenem que és una llei que hi ha el pla general, que hi ha una sèrie de qüestions que l'acompanyen, però és que no torna a haver-hi cap menció en tot el redactat. I ara només el que nosaltres entenem que serien mesures que sí serien un pla de xoc contra l'actual situació tant de l'economia catalana com de la formació professional serien un augment substancial de la inversió que permeti baixar ràtios, que permeti contractar la quantitat de professors que sigui necessari, que permeti disposar dels materials, que permeti disposar dels equipaments. Com ja han plantejat alguns companys, la gratuïtat de la formació professional, alguns no, de fet tots, i una política potent de beques salaris perquè entenem que és l'única manera de garantir un accés universal a la formació professional, com en qualsevol altre àmbit educatiu, i perquè entenem que en cap moment en aquesta llei s'aborda la qüestió de l'accés desigual segons condicions econòmiques a la formació professional. En cap moment es posa l'accent sobre aquesta classe de qüestions. Entenem que dins de la formació professional s'ha de fer una promoció de l'economia solidària, de l'economia social i cooperativa, que és el sector de l'economia catalana que està generant una ocupació de més qualitat, més estable i que està suportant millor la crisi, que entenem que té un rol central dins d'un canvi de model productiu capaç de respondre realment a les necessitats de les persones i dins d'aquest canvi de model productiu entenem que s'han d'enfocar quines són les necessitats centrals de la societat, quins són els reptes que tenim per respondre a una crisi civilitzatòria, com poden ser el treball de cures, com pot ser la reconversió energètica cap a energies renovables o com pot ser l'eficiència energètica o la sobirania alimentària. Entenem que els sectors
a desenvolupar tant en formació com després en la inversió del sector públic o en el suport a l'economia social i solidària, que no tot el món del treball és el món de l'empresa privada, aquest redactat sembla que l'única manera de treballar sigui una empresa privada, entenem que s'han de definir socialment i d'una manera democràtica quines són les prioritats de desenvolupament, que no de creixement, no només de creixement del producte interior brut, sinó de desenvolupament capaços de generar benestar i que aquí és on s'han d'oferir més places i que aquí és cap on hem de caminar. Entenem també que s'ha de garantir una correcta formació en drets laborals als estudiants de formació professional i a aquests treballadors que després de passar pel mercat laboral tornen a passar pel sistema educatiu. En la situació actual, els nostres companys de formació professional, jo soc estudiant universitari, ens plantegen, venen empresaris a fer-me formacions sobre com ells van crear la seva empresa, sobre com ells la gestionen, com si el futur de la majoria dels meus companys de classe fos empresari, quan això és absolutament absurd. I en canvi no tenen una formació sobre quins són els seus drets, sobre quins drets tenen quan van a fer pràctiques, sobre quins drets tenen quan entren a treballar, que entenem que són claus perquè aquest sí que és el futur immediat de la majoria dels estudiants de formació professional. Ja ho hem dit abans, entenem que sobretot a la formació dual ha de ser una condició sine qua non la contractació i la remuneració en la gran majoria dels casos i alhora un control exhaustiu sobre l'activitat, unes garanties que aquests estudiants no estan servint simple i llanament per no contractar treballadors. De la mateixa manera, creiem, i també ho plantejaven els companys de la IEC, que la formació professional i la qualificació professional no pot estar deslligada de la resta de la formació superior postobligatòria i que hi ha d'haver una col·laboració també amb l'àmbit universitari. I també entenem que de cara a una reconversió del teixit productiu necessitem una col·laboració amb la resta de sistemes de formació professional dels països catalans de cara a tenir un marc educatiu únic pels territoris de parla catalana. En definitiva, una aposta real amb una inversió forta, capaç de mantenir un accés i de garantir un accés universal a l'educació, capaç de ser un motor de canvi social i econòmic i capaç d'actuar realment contra l'atur, contra la precarietat laboral i de respondre a les necessitats de les classes populars. Moltes gràcies pel grup